quan eren xicotetes i el pare estava viu. Érem una família. I on estan els seus camps ara, mare? Perquè les tomateres ja no donen ni per a conserva. Quantes figues tortes veuràs pel mercat embotides en faldes curtíssimes? Ignorants. La carn és bona a la mà de la carnissera. Senyor, tan roïna segur com ma mare. És un home fascinant. I ves igual que toca el saxo. Sembles la mare. Tu t'escoltes? Com estic? Preciosa, com sempre. I jo apareixeré una botifarra. No, penseu bé, Llum, que si la mare s'haguera deixat dur aquella nit... Me'n vaig. A on? Molt lluny. Però què passa? Què passa? Passa que la teua germana és una puta. Què li passa a la mare? Pregunta-li-ho tu. Igual et diu alguna veritat entre tanta mentida. Què dius? Què li has fet? Jo no havia fet res. Ha sigut ella. A Llum no li han importat mai els diners. Ella se n'ha anat, ala, sense res. Ella se n'ha anat el primer que passa. I tornarà l'últim que la repasse. No som res per a ella, filla. Si apenas tinc diners per passar el mes. Però si porta una setmana sopant rosquilletes. Insinues que vas malgastar els diners de ton pare. Con la teua germana Llum. Però digues, on està la teua germana Llum ara? On està tots estos anys, On estava fa 2 mesos? Per l'amor de Déu! Acabáramos. Hauries de passar-te pel magatzem de Vicent Claramunt. Era un bon amic de ton pare. Segur que et faria un bon preu en la conserva de tomata. Només has de presentar-te allí ben vestida i ben guapa. I ben pentinada. Et presentes allà i dius: Señor Claramunt, estoy encantada de poder hablar con usted personalmente. Mare, Pau Claramunt venia a mi escola i parla valencià. Això dona igual, a ells això els agrada, dona. Eixe, este vestit és seu, mare. Posa-te'l. Hola? Llum, eres tu? Mare? Com va ser? El què? La mare va patir molt. Va ser molt ràpid. No vas poder fer res per ella. La veritat és que encara no m'ho crec. I no em preguntes com el vaig conèixer. Que no t'ho pense contar. Però el molt descarat em va seguir fins al cervell. Et va seguir? Sí. Al cervell? Sí. Quin poca vergonya. Hauria d'haver-li creuat la cara. A que sí? Sí. Que bé, no? Les dos. Juntes. Que bé, no? Les dos. Juntes. S'ha quedat sense diners. I ara ve a demanar la seva part. Tu eres qui ha cuidat a la mare mentre ella agafava avions. Tu eres qui fa la conserva, però ella serà qui s'emporta el cacau. No ha volgut la meva conserva. Diu que ja no es pot comercialitzar, ha de passar una controlació i no sé què més. Ja veurem si no ha vingut a desfer-se de la casa. La casa? I de tu. Ah!
Quan la mare va casar-se amb el pare ja estava embarassada de nosaltres. Una mentida. Dins d'una mentida. Dins d'una altra mentida. Tot mentides. És que no te n'adones? Molt bé. Ara els farem un tall de creu. I la mare es posarà a bullir uns minuts per pelar-les millor. Les posarem a bullir uns minuts amb vinagre i llorer. Estic marejada, l'hora fa olor a gas. Què vos deia? Ahí està el tio Juan, amb una coca de poma. Una conserva ben feta la pots tindre anys al rebost. Lola, no!